Després de l'èxit de l'estiu, la Tuna Tuninya presenta el seu primer treball, Tuna Disco! Un doble CD ple d'èxits com Clavelitos, clavelitos, deixarem a la Guàrdia Civil. Ells ens busquen paperetes, des de casa jo ja n'he imprès 1000. Paperetes, paperetes, paperetes per la votació. Els carrers seran sempre nostres, moltes gràcies als estibadors. L'1 d'octubre anirem als col·legis i a la merda la Constitució. L'àlbum sortirà a la venda el proper 1 d'octubre. 1 d'octubre, Tuna Disco, amb un recull de famosos temes de renom internacional com I want to be free, I want to be free. Posant paperetes, fer cua a les meses, I want to be free, I want to be free. Oh sí, tenir democràcia per fi. un CD familiar, amb cançons pels més petits. No tinc por de res, ho faig pel procés, junts defensarem la terra. No tinc por, no tinc por, no tinc por. Amb himnes populars. Per damunt dels nostres caps, aixequem la papereta que ens farà més triomfants. Temes festius. 11 de setembre, 9 de novembre, 1 d'octubre, vota que sí. 20 de setembre arriben els barcos i ens ve veure el violín. A les urnes hem d'anar amb la papereta, amb la papereta. A les urnes hem d'anar amb la papereta i a votar. I cançons de bressol. La urna prohibida vestida de dol, que el poble la crida i Espanya no vol. Compra el disc en qualsevol col·legi electoral el dia 1 d'octubre a partir de les 7 del matí. Votando voy, votando vengo, vengo, votando voy, votando vengo, vengo, por el proceso, yo me entretengo, con el proceso, no me entretengo. Tuna Disco! Votaré, cantaré, Rajoy, ho faré per tu, encara que em miris al cul. Si no arriba la independència, gravarem nou CD a la presó. La data d'estrena del disc i el seu contingut no té res a veure amb el referèndum de Catalunya. Qualsevol relació és pura coincidència. Vota!